Ah, si pogués amb el pensament fer-te sentir tot el que en paraules no puc dir-te. Si això fos possible, tots dos viuríem el somni d'amor més gran que ningú ha viscut. Sento estar a prop teu, reviure les il·lusions. El cor em batega tan fort que el sento per tot el cos, com transportada per un núvol que ara passa per aquí pel parc del Foix, i jo volo per l'espai fins a arribar a tu, com un bes etern. Però tot això és un somni que mai serà realitat, perquè sento tristor dins meu i avui vull mirar-te intensament, com a despedida, fer-te sentir, si puc, una mica d'aquest somni, perquè jo estic al final de la meva vida. Però és tan maco que voldria que sentiguessis tant, una mica aquest cant, sentimentalment tan dolç i meu.